I la del que voldria és que, a veure si és possible, que aguanteu sense dormir-vos fins al final. I si no aguanteu, almenys feu-ho en silenci per no despertar-te al costat. Què és el son? Quins són els seus trastorns? El per què de l'insomni i quines normes s'han de seguir per dormir millor? Aquestes van ser algunes de les preguntes que va respondre el psiquiatre i metge de família Enric Zamorano. I ben actiu. I és actiu perquè quan estem dormint, cap òrgan del nostre organisme es desconnecta. Tots entenem el son com el moment en què el cos i la ment descansen, la consciència i la voluntat són suspeses parcialment i les funcions orgàniques són disminuïdes. En aquesta fase els ulls es mouen ràpidament, per això es diu REM, o sigui, es diu fase de moviments ràpids dels ulls, la respiració es torna ràpida, irregular i superficial, i és la fase en la que somiem. No només en aquesta fase, però pràcticament és on hi ha la majoria dels somnis. La quantitat del son que les persones necessitem al llarg de la vida depèn de l'edat, la circumstància i els nivells d'activitat. Però aquesta quantitat es veu afectada per trastorns, com per exemple la narcolèpsia, per apnees, insomnis, per trastorn del cicle son-vigília, per hipersomnia, entre molts altres. I quan els patim, què és el que hem de fer? Segons Enric Zamorano, el son s'ha de crear per ell sol, com per exemple tècniques de relaxació muscular, de respiració, de visualització creativa i portar una bona dieta alimentària. La conferència va acabar amb una frase d'Albert Einstein: el secret de la creativitat està en dormir bé i obrir la ment a una infinitat de possibilitats. Què és un home sense somnis? Que si ho sé, ho explicaré.